una nova oportunitat per retrobar-nos en aquestes festes de Sant Roc, en aquesta la nostra festa major petita, que casualment en el calendari cau una mica més tard i creiem que segurament ha fet possible que encara més gent que normalment participa d'aquesta festa, més veïns i veïnes puguin ser-hi avui aquí. La veritat és que hem d'agrair, com sempre, i això ho faig i ho faré cada cop que tinc ocasió i oportunitat, a les entitats, en aquest cas a les entitats de cultura popular i tradicional, a la taula d'entitats de cultura popular i tradicional, que fan possible que aquesta festa major petita esdevingui com és, que també fan possible que hi hagi novetats, que el que fan és intentar consolidar-se, com aquesta tercera edició de la Fira del Vermut, o com algunes de les activitats que hem pogut gaudir o que gaudirem demà en aquestes festes de Sant Roc.